van els homes amb els autobusos? Doncs que mai arriba el que un espera. I els homes que diuen jo ajudo a les feines de la neteja? Què en tenen per ajudar a les feines de la neteja? Aixecar les potes quan la dona passa la fregona. Doncs ara jo pensaria que els espectadors han de jutjar per ells mateixos. I a tots vosaltres, mascles! Y todo por una mierda de peón. Un favor es un favor. Y Messi es un peón social. Exacto. Los peones de ajedrez son todos monárquicos. Oye, que deben ser monárquicos. Monárquicos. ¿Y por qué son monárquicos? Pues porque todos los peones defienden al rey. Ah. Toma. Ya está. Ay, ay. ¡Ay, qué relax! Ay. Oh, ¡Qué bien! Ja som a casa, veus? Mira. Estira't aquí, que abans deixar el panís de la Paula i ara torno. Joan! Mercè, sigues una mica formal, per l'amor de Déu, Mercè. Pensa, abraça, sóc teu, tot teu. Mercè, perdona, però jo havia pensat en una noia més seriosa, més formal, no tan precipitada, ho entens? Ja, tu vols dir d'una d'aquestes que són tímides, que sembla que no hagin matat mai cap mosca, que sí, d'aquelles que tenen la esquerra en l'aire. Cony, la mà esquerra en l'aire, què hi fa la mà esquerra en l'aire? Doncs... Això, Mercè, què fas? Allò era una màquina, encara no l'havia acabat d'explicar com pensava de curar el pis, que sense donar-me en compte. Que es fa tancar! ¡Ay, Messi!